Com podeu imaginar, doncs la connexió amb aquest espai, el vincle, és important. Ep, el remolamento. N'has fet! Des del Cap de Creus a la Garrotxa i fa la tramuntana sense par. Venia una artista d'aquestes de cuixa i portava el seu d'allò, i jo pensava, hòstia, però així és de gent, eh? I tu ens coneixem d'anys. Sí, a veure. Sí, la Mercè. És com la Mercè. És ben igual. La Mercè és ben igual. Oi, tant, que anava amb la cosita que no passava, la Mercè. És com aquest nano. Sí, és ben igual. Va acabar la guerra, van tornar cap aquí. Però això ha dit... Jo no me'n recordo d'això. Sí, sí, això va dir molt bé. Això no m'ha dit. També... Ara, si ens fa sortir per la tele, avisa'ns que... Home, no, no, per la tele no, ara, a mi no. No, no. Bon dia, doctor. 8-0-6-8. Del sector agrari se n'ha anat tota la punyeta. Mala hierba no com era. Les nenes costuren, costura i labors, i així es preparava per servir els senyors.